Un canvi de cicle a Vall-llobrega. Això és el que proposa Esquerra Republicana a les eleccions municipals de 2027 i ho farà amb Margarita Garcia com a candidata a l'alcaldia. Ha estat escollida per unanimitat en l'assemblea local del partit i assegura que afronta el repte amb energia i convicció. Explica que ha guanyat experiència en aquesta legislatura a l'oposició a l'Ajuntament i al govern del Consell Comarcal i assegura que la seva formació és sinònim de renovació. Crec que el nostre municipi necessita un canvi de cicle. És el moment de fer les coses d'una altra manera, planificar millor, gestionar amb més transparència i aplicar polítiques molt més properes a la gent. El grup municipal expressa que l'equip de govern està esgotat i que és evident l'estancament del municipi. Margarita Garcia ja va ser la candidata del grup municipal l'any 2023. La formació va assolir 3 regidors, un més que en les eleccions municipals del 2019, però sense possibilitats de governar davant els 4 regidors de Junts.